Doncs ha sigut un camí, doncs, com totes les federacions, difícil. Portem un any sense efectivitat de campionat de Catalunya oficial i doncs la gent que s'hi dedica tenia moltes ganes. Jo crec que el nivell que veig és un nivell baix. A la gent li falta moure's. Sí que és cert que hi ha gent que s'ha mogut a nivell de competicions estatals, però són una minoria. L'altra gent, molta gent no ha pogut ni entrenar. Sensaciones raras porque yo llevo un año y medio sin competir y cuando vuelves al tatami llevas tanto tiempo, no sabes encontrar el timing, la distancia y a mí me ha costado un poco, pero cuando estás ya peleando, te encuentras ya en tu sitio, vas encontrando aquello que hacía tiempo que no sentías y poco a poco vas encontrando esa distancia y tal, y a mí se me ha dado bien hoy y al final he podido encontrar lo que buscaba. La verdad que estoy aprendiendo mucho y la verdad que me gusta y he aprendido mucho a potenciar mis katas también y sobre todo a tener autocontrol, el respeto también, y la verdad que el karate es un gran sacrificio y he aprendido mucho en él y ya está, y estoy muy contenta por competir aquí. Y era mi sueño competir y eso, porque no competí antes, solamente hacía clases, iba a las clases y ya está. Pero la verdad que he cumplido al menos mi sueño de competir, de participar, y estoy muy contenta. Sí, era molt especial. A més, categoria sènior, el primer any que arribem les dues a la final i sí, la veritat que molt emocionant, sí, sí. Abans de la competició tenia nervis perquè volia fer-ho per mi, molt bé i sentir-me bé, perquè dimecres haig d'anar a Istanbul i després d'unes setmanes entrenant de dilluns a diumenge volia sentir-me bé. El primer kata he sortit una mica amb pressió, però per mi mateixa. A la segona kata ja millor, tercera també, però la que m'he sentit molt, molt bé, sense pressió ni nervis, ha sigut la de la final. Doncs ha estat un camí difícil. Ara sembla ser que podem començar amb les competicions oficials catalanes. Ja tocava. Tot i així, he de dir que no estic del tot satisfet. Nosaltres podrem començar a competir i els nois i noies que tenim, menors de 16 anys, no podran competir. Hem perdut un valor molt, molt gran amb aquest jovent, que al final són els que han de portar el nostre esport a tirar-lo endavant d'aquí uns anys, i hem perdut no tan sols amb els nois i noies, sinó també amb els esportistes que teníem, que estaven a primer nivell. No és el mateix, tot aquest temps de peron. Nosaltres érem una potència a nivell nacional i a la resta de l'estat s'ha estat poguent competir i nosaltres hem tingut que estar aquí parats. Vull dir que si algú volia anar a competir podia fer-ho, però els entrenaments no eren els mateixos. Per tant, hem baixat molt, molt. Penso que hem perdut molt del nivell que teníem i que costarà de recuperar, costarà de recuperar. Ara començarem les competicions amb un nivell baix. Personalment, ha sigut bastant complicat perquè, clar, un any, tota la temporada sense poder entrenar, la veritat és que ha sigut molt dur en quant a físic i en quant a tot, perquè un esportista que no pugui entrenar ni que no sigui tota una temporada, només un mes, ja és un greuge, perquè evidentment perds físic, perds mental, perds de tot. Conseqüències les té ja, perquè ja he perdut una temporada.
Llavors, les conseqüències són ben normals. I, no pots competir a nivell internacional perquè Espanya ens mana tindre uns mínims. Si no fas aquests mínims ja no pots anar a competicions tant europees com mundials. Llavors, doncs, clar, aquests mínims solen ser molt alts, més que altres països. Clar, a la temporada l'hem perdut. Ara hem de començar aquesta, comencem tot just ara, aquesta setmana. Jo fa dos dies que he començat a entrenar. Llavors, és, evidentment, no tens oportunitat de fer unes bones puntuacions, perquè allò de que quien tuvo retuvo, en aquest cas, no val. Ells han pogut fer els seus entrenaments amb normalitat, mentre nosaltres hem tingut sempre aquesta limitació. A part, el que hem trobat més contradictori de tot és que s'hagin pogut realitzar les competicions estatals i que, en canvi, aquí a Catalunya pues, no s'han pogut realitzar les nostres lligues. Amb la qual cosa pues, ha sigut un problema, no?, a nivell de participació. Jo mateixa he participat l'any passat en dos campionats d'Espanya, que va ser a Madrid, i bueno, el que es va demostrar en aquestes competicions és que el protocol de seguretat, tots els arquers el tenen integrat en la rutina del tir i que es pot realitzar perfectament i amb seguretat. He vist molta diferència amb el tema de puntuacions. Abans estàvem tots molt apilotonats, hi havia un gran peloton, i la cosa s'ha allargat. El campionat d'Espanya que es va fer a l'estiu de l'any passat, veies ja bastanta diferència a nivell nacional, però a nivell internacional, aquest darrer cap de setmana de gener, que vaig estar a la Indoor World Cup de Nîmes, vaig veure que les puntuacions es van allargar molt. És a dir, atletes, arquers professionals que poden entrenar els seus països, doncs, bueno, han pogut mantenir el nivell, però d'altres competidors que no són professionals han baixat una mica els punts. Jo crec que això trigarem un cert temps en poder recuperar aquest ritme del nivell. Normalment en aquesta competició envien tres jutges internacionals, en aquest cas només em van enviar a mi, i vam tenir que poder competir amb les limitacions sanitàries nacionals que van establir el govern de França dies previs. I sobretot, al ser la competició més gran de tir amb arc que hi ha a Europa, sempre s'arribava als 1.200 arquers, més acompanyats, més la fira que es feia, ens vam trobar que aquest any només érem 110. Va ser una bona sensació de represa molt emotiva amb la gent que ens coneixem de fa molts anys, intercanviant impressions uns als altres de què és el que passava a cadascú al seu país, els problemes que hi havia. Catalunya ha tingut la restricció més dura de totes. És a dir, els arquers de Catalunya només tenien l'opció de sortir a competir o a competicions nacionals o anar amb aquesta internacional. Evidentment, al final no va anar ningú. He vist el tema, el que s'ha fet amb altres països, he vist, per exemple, amb altres països, el que van fer a Itàlia, de fer competicions més reduïdes, no d'àmbit nacional ni regional, sinó a nivell quasi local. I allà s'ha mantingut la competició. França s'han fet competicions petites i nosaltres ens hem quedat aturats sense fer res de res de res. Els nostres atletes, els nostres arquers, sobretot aquí a Catalunya, han sortit mal parats, sobretot per al tema de la prohibició de mobilitat, perquè era, diguem-ne, local municipal. És a dir, fins que no s'ha obert el comarcal, hi ha hagut una limitació que impedia molta gent entrenar assíduament cada dia. Tot això, evidentment, afecta els nostres atletes, perquè necessitaven una, diguem, un entrenament, diguem-ne, setmanal, continu.